start point del situat aquí dalt. Falten 2 minuts. Ara sí que grabo, Tino! Start point, a ver, 1 minut. Vinga, start point fet. Mira quin uau de Déu aquí, Ara mateix hi ha els primers. Aquí, guys. Mira aquí davant, que ja va xafant el pedal a fondo. Mira aquí, guys, quina passada per a ells. Avui som igual que 80. Transició cap allà a la Gallina Pelada, de la Forca a Cadí, 2.600, però hòstia, hi ha 15 per hora de nord-oest, a París. Al mogollón, venga. A la Gallina Pelada. Els primers han pillat més separats cap a l'esquerra, a veure com funcionarà això. La Gallina Pelada, sort que no ho he gravat perquè, vamos, no havia entrat mai tan baix a l'enforcadura aquella. Buah, jo ara hi ha 12 Pelada de l'Oest, però no hi ha tan mal. Aquí el Fali, allà al davant a la foto. Ja l'ha hagut el Pedraforca aquí, guys, una cosa impressionant, aquí no els coneguen aquestos. Una passada. Cadí ara, el Cadí. Que guapo el Cadí. Oh. Una passada.
Cadí no hay que traçar ara, al final és bastant bé. La Seu, tot el Pirineu. La tèrmica baix està salvatge. Està una mica, suposo una mica sotaventat, el Cadí. Hi ha molt poc vent, però hi ha poc vent, però està impressionant. Al saltar el Pedraforca m'he encigalat allà per burro i m'he passat a balisa, la del Cadí. M'he passat un quilòmetre per mitja vessant. Cadí és... Pedraforca Cadí és algo increïble. Bagà. A 3.000. Aquí fent tot el Cadí per dalt, que ja l'he fet abans per baix. Bagà. I ara tirant cap al Gol Directe, Sant Joan de les Abadeses, una miqueta d'oest, poquet, 10 i guai. Passat Bagà, girant amb uns voltors que me l'han marcat, no he volgut anar per allà ni el voltor. Gràcies! Segueixo amb ell. Bueno, ara no, que ara ja se'n va. Adéu. $2.600, a veure per on me dona arribar. M'ha estimat més vindre per aquí al mig, que a més hi havia algun nuvolet. Bagà aquí baix, el Cadí, allí a Puigalçada, és una passada. Vaya volarro, vaya màniga. Aquí tota la Cerdanya ja. El Botxet. Va parir. Mira que no m'agrada gens fotre'm al núvol, Collons! Vaya descendència que he agafat. He baixat 100 metres amb 0, i n'hi ha una allí baix que no arribarà. No crec. De les Abadeses.
No, ha estat guapíssim, eh? Ha estat guapíssim. Guapi. Sí. Vaig cobrar més ahir a Eiger, abans d'ahir, volant per allí baix, que amb tot el vol avui. Bueno, allí el Cadí he cobrat una mica.